Hola, bona tarda. Em dic Pere Vila i faré aquestes respostes a les preguntes que m'han fet com a president de la Diputació de Girona. La primera pregunta que se'm fa és com vaig viure l'1 d'octubre i com em sento al respecte del que va passar. Doncs bé, l'1 d'octubre el vaig viure primer amb una il·lusió per poder votar el futur del país, unes expectatives que durant molt de temps van estar posades sobre la taula i que finalment varen complir i per tant varen poder fer amb molts de problemes el que tocava fer l'1 d'octubre, que és que hi haguessin col·legis oberts, urnes, paperetes, etc. El problema al llarg del dia tots el vau veure i és feridor veure la resposta de l'Estat amb un exercici democràtic com és votar. Per tant, el vaig viure amb la sensació agredolça d'haver pogut preparar-lo en el sentit de que la gent pogués votar, però també amb la tristesa de que no es va poder fer i exercir el dret a vot amb totes les garanties a partir de la repressió de l'Estat. En aquest sentit, com em sento decebut per la resposta que vàrem tenir, però content per la mobilització que va haver-hi de la gent. La segona pregunta és com valoro el missatge del cap d'estat, del rei, de Felip VI, a partir del 3 d'octubre. Doncs el meu anàlisi és que va ser un missatge fora del que esperàvem, en el sentit de que el cap d'estat creiem que havia d'exercir un paper d'àrbit, un paper que recollís totes les sensibilitats que hi ha en aquest país que es diu Espanya, un missatge integrador, un missatge que també protegís a la gent que va poder votar i que va voler votar i alguns d'ells no van poder l'1 d'octubre. No va ser així, per tant el vaig recollir amb una tristesa enorme. I la darrera pregunta és com valoro el missatge del president Puigdemont del dia 4. Bé, aquest segurament ha estat dels missatges més importants que li ha tocat fer amb un president de Catalunya al llarg dels 40 anys de democràcia. Un missatge carregat de simbolisme, però també d'aquesta doble tristesa de comprovar que l'Estat no havia volgut entendre res i que seguia amb la seva situació cap a nosaltres negativa, i també amb la valoració que va fer el president, aquesta és la segona part negativa, que va fer el president del missatge del rei. A partir d'aquí les interpretacions sé que són diverses. Catalunya és una terra plural, és un país excepcional que té una riquesa amb la diversitat i que m'agradaria que tot acabés bé. Heu d'entendre que jo pertanyo a un partit polític que defensa la plena sobirania del país i amb això estem treballant, però també ho hem de fer conscients de la magnitud del problema i de la realitat social d'aquest país. En això estem treballant. Espero que el futur sigui esperançador per a tothom. Moltes gràcies.